L'escriptor balaguerí Joan Vicent San Pedro ha presentat aquest dimecres al Casal La Pallabacar de Balaguer la seva segona novel·la, Siempre Raquel, dins del gènere de novel·la negra. Joan Vicent San Pedro porta anys fent articles d'opinió en diferents publicacions de diaris. En la presentació, l'autor ha explicat que va ser el fet de guanyar el 2019 el 8è Premi Ziryab de Balaguer amb el relat Breu història de Mohamed i el llop el que el va empènyer a publicar la seva primera novel·la, L'assassino del Santoral. I ara ha volgut fer la continuació amb aquesta segona obra publicada i que continua amb l'inspectora Manoli Gemessa com a protagonista d'aquesta novel·la policíaca. Gràcies a les declaracions d'un testimoni, la policia judicial relaciona dos robatoris de la ciutat de Madrid amb una perillosa xarxa internacional de lladres que fa temps que actuen per tota Europa. Sospitarà des d'un primer moment que l'assassinat del director d'una oficina bancària no ha estat casual, sinó una execució per comanda. Manoli és una noia que jo la vaig descriure com una noia jove, per mi una noia de 30 i pocs, és una noia jove, que té dues qualitats molt importants que s'han de destacar. La primera és que és molt intel·ligent, és sumament intel·ligent, és molt sagaç, és una noia molt intuïtiva, i la segona és que és tenaç, és una dona que no es dona mai a vèncer, no es deixarà mai rendir, mai. És constant, és tenaç, i quan ella veu que una cosa anirà per un lloc, anirà per aquest lloc. En la presentació ha estat acompanyat pel també escriptor Santiago Maestro Terraza, que ha elogiat la gran tasca de recerca i documentació que ha fet San Pedro a l'hora de descriure els detalls dels diferents elements que apareixen a la novel·la. San Pedro ha avançat que ja prepara una tercera novel·la que continua la saga d'aquesta superdetectiu, la Manoli Gemessa. El proper dissabte, dia 23 d'abril, dia de Sant Jordi, l'autor signarà llibres durant el matí a l'Avinguda dels Països Catalans.